Cal Carulla és una casa de pagès del 1639, o sigui, moltes generacions. Nosaltres som la 13a generació de Carulles. La il·lusió que et fa de tindre un distintiu que et doni una diferenciació respecte al reste. Vam ser la primera casa de Catalunya que el vam treure i doncs, bueno, tot això ha sigut també com un plus, no? Quan vam veure quines eren els requisits que et demanaven per treure't el distintiu de garantia de qualitat ambiental, clar, vam dir nosaltres ja és que això ja ho tenim tot, no és que no hem de fer gairebé gran cosa més, no? Des de ja que vam començar a fer les primeres obres de rehabilitació dels edificis per fer el turisme rural, ja vam pensar en això primer amb la manera de construir, no? Una manera de construir primer integrat amb el paisatge, agafant les bones orientacions, fent l'aïllament tèrmic, acústic, amb tot, amb les obertures, amb els aïllaments de les parets, dels sostres, tot això sempre hi ha perquè l'estalvi que després et vindrà, no? Aquí sempre s'ha reutilitzat, reciclat, reduït, vull dir allò que dius, les 3 R's aquí les han fet anar sempre, perquè, escolta, aquí fins encara no fa 20 anys no hi havia recollida d'escombraries, cadascú tenia la seva escombraria i se l'havia de fer veure què en fèiem, per tant fem-ne molt poca. Darrere d'aquest distintiu el que hi ha sempre és el mateix, innovació. Innovació en sistemes d'enllumenat, innovació en sistemes de regulació d'aigua, innovació en sistemes de tractament de residus, innovació en sistemes de reducció de soroll i de reducció de contaminació atmosfèrica. Mira, tenim aproximadament unes 200 empreses certificades. Això què vol dir? Doncs que alguna d'aquestes empreses en realitat té més d'una certificació. La certificació és única, però els establiments que hi ha a sota potser n'hi ha una de trentena, no? Per tant, hi ha 200 empreses, però 1.000 productes o serveis certificats. La nostra empresa va néixer l'any 2005. La nostra missió és desviar residus de l'abocador, és a dir, tractar que els residus que no tenen una aplicació actualment a la indústria, després d'un mínim tractament, acabin sent matèries primeres per processos industrials. Amb el temps vam anar diversificant i del sector de construcció pur i dur ens vam orientar més al sector del mobiliari urbà. La nostra empresa té 2 productes estrella en aquest moment, que són el separador de carril bici i la plataforma bus. El concepte aquest de que perquè era reciclat no tenia per què ser lleig, nosaltres ho vam agafar i ho vam treballar molt en el sentit de poder tenir unes famílies de productes destinats a mobiliari urbà reciclats 100%, reciclables 100% i a la vegada que foren atractius. Nosaltres teníem clar que volíem tenir totes les certificacions possibles a la mà que donessin qualitat. Vam tenir la sort que a Catalunya tenim aquesta possibilitat via el distintiu de garantia de qualitat ambiental. Pensem que les ecoetiquetes a Europa les pots comptar amb els dits d'una mà. Per nosaltres era important perquè hi ha mercats, principalment d'Europa, que valoren aquest fet. Valoren el fet de que el producte tingui alguna certificació ambiental. Quan nosaltres diem que és reciclat, bueno, la gent no pot creure o no, però si tenim una certificació oficial que diu que algú ha dit que aquest producte és reciclat i reciclable, les dues coses, això té molt més pes. Urbaser tiene el distintivo tanto de parque de vehículos como de flota sostenible y los tenemos, la verdad es que desde su creación. De hecho, nos sentimos orgullosos de haber sido los primeros en obtener tanto el de parque como el de flota. El motivo de pedirlos y de solicitarlos es nuestra concienciación con el medio ambiente y nuestro compromiso con las entidades locales con mejorar la calidad de vida de los ciudadanos y mejorar o minimizar el impacto que tienen nuestros servicios en los entornos urbanos. Nuestra flota cada día es más sostenible, con casi 90 vehículos de gas solo en el servicio de Barcelona y 60 vehículos eléctricos. En este parque de vehículos concretamente que tenemos en Barcelona, tenemos tanto generación fotovoltaica
que tenemos 100 kilovatios de potencia instalada, una mini cogeneración con un motor de gas que genera 100 kilovatios hora de energía y la energía térmica la aprovechamos para el agua caliente sanitaria. Tenemos una balsa de agua freática, agua que depuramos y utilizamos tanto para el lavado de contenedores como para el baldeo de las calles, lavado de vehículos y demás. Y bueno, tenemos totalmente monitorizado el parque para disminuir día a día y para tener un compromiso real de minimizar nuestro consumo energético y nuestro consumo de agua. Generator is a hostel company based across Europe. We are operating in 8 different countries with 9 hostels and looking forward to opening our 10th hostel very soon. We have a total of 6,200 beds in operation and Barcelona is our first hostel in Spain. As we started to think about setting up a hostel in Barcelona, we obviously spoke to the Generalitat and then we found out about the green label, the Catalan Eco label, and realised this was actually an incredibly powerful mechanism by which we could integrate all our energy saving and conservation activities into one system and to understand how we could not just how we built the building, but how we manage the building and how we educate our guests. So for us it was a great way to force us to think even more green than perhaps we were thinking originally. It gave us a new incentive to really channel our thinking and our construction and our design into something that was very, very green focused. All our other hostels operate to green standards, but Barcelona perhaps is one of the greenest, perhaps because it at the moment is the most southerly hostel, so we have more sunlight here thanks to beautiful weather here in Spain, and so we use solar panels more intensively here. These philosophies are very important for our guests generally. Our guests are mostly 18 to 30-year-old people who are very worried about the environment and very conscious about the environment. El que volem és qualitat. Volem que ens entrin serveis importants, serveis que tenen relació amb el ciutadà. El que et deia, aquests allotjaments turístics juvenils, urbans, que cada cop estan més de moda, són molt freqüentats, aquests són importantíssims, perquè al final és la nova generació que es troba en un establiment que fa tota una sèrie de funcions, dona una sèrie de serveis que són un referent, al final, pel que és ciutadà, que quan ell arribi a casa seva esperem que alguna cosa d'això també implementi, no? Podem fer dues coses, o tornem a fer unes campanyes d'aquelles importantíssimes de cara als ciutadans de nen, tanca el llum, o podem fer diferent, que la gent vegi que quan va a establiments públics d'alta concurrència, moderns, de qualitat, no fa falta que els diguin tanca el llum, perquè el llum es tanca sol quan tu desapareixes, per exemple, no? O veus que el llum li baixa la intensitat de llum quan hi ha poca gent, no? És a dir, estàs veient que això està passant, no? Doncs tu també t'ho aplicaràs a tu mateix, no? És una mica aquest missatge subliminal de cara al ciutadà. On hi guanya tothom, hi guanyem l'administració perquè aconseguim el que volem, gestionar i estalviar recursos, hi guanyen els establiments perquè hi guanyen en competitivitat econòmica i hi guanya el ciutadà perquè és una manera que et formis amb la necessitat d'aquesta nova cultura d'estalvi de recursos, no? I d'eficiència en la gestió dels recursos.